Crec que la gent hauria de llegir La promesa de Gales, perquè és un llibre d'aventures en què es narra l'experiència d'uns joves que van a Gales, de manera que a través del seu viatge el lector podrà conèixer la geografia del país de Gales, un país molt semblant al nostre, al valencià, podrà conèixer les aventures que es passa a l'hotel, podrà saber què passa amb les rondalles críptiques, els poemes que no es llegin atentament, podrà descobrir què es passa en la relació amb les cambreres d'un misteriós hotel a la localitat de Westpool, al Mid Wales, a la meitat de Gales. Podrà descobrir també com són els llacs misteriosos celtes, les llendes celtes, mentre la trama va avançant i l'actor anirà descobrint tresors, secrets, misteris, que faran que la lectura siga molt interessant. L'empremta d'Enric Baró també és molt present al llibre, hi ha presents referències literàries, altres autors, i les aventures dels protagonistes van pujant i pujant l'atenció fins a un clímax en què l'autor i el bon lector descobriran tots junts, en una relació entre lector i autor, el final d'una història inesperada. Escriure una obra és una tasca molt solitària. Vaig passar 2 anys redactant la novel·la sense estar a gust i content d'haver-ho al final. I de sobte, quan vaig saber que havia guanyat un premi tan important com el Premi Ciutat de Sagunt, em vaig sentir molt content. I és una satisfacció immensa. A més, veure-ho publicat en una edició fantàstica, per Onada Edicions, et fa sentir-te reconegut i fa sentir-te que estableixes un diàleg amb el públic. De manera que és molt emocionant i converteix una tasca que és molt solitària, que és la d'escriure, en un diàleg, en una comunicació amb el lector. Bé, la idea sorgeix d'una experiència real, que és anar a Gales durant 2 mesos, com em va passar a mi amb el meu amic Ramon. Ara anem a treballar en un hotel, en un restaurant de Gales, i allí vam conèixer un país fantàstic, i la relació amb les cambreres, amb el xef italià, va fer-me imaginar com podia els valencians connectar 2 personatges valencians amb aquell escenari galès en una trama misteriosa i que fora atractiva per al lector. De manera que partís d'uns fets verídics per a després muntar una ficció que sembla un poc de la realitat, però que mescla episodis reals i episodis que no són reals i que evidentment el lector haurà de descobrir quina part hi ha de veritat i quina part hi ha de ficció. Estic encantat perquè crítics als quals no conec han fet alguna ressenya als mitjans de comunicació importants d'este país i la veritat és que han valorat molt positivament l'obra i també m'interessa molt, més que els crítics que saben moltíssim de literatura i que valoren moltíssim les seues crítiques, el que em conta la gent que s'ha llegit el llibre. Una de les crítiques que més m'ha agradat és el que em va dir una persona, que no és un lector habitual, que em diria que la novel·la l'havia enganxada de principis fins al final. Potser totes les històries no les havia compreses, o no al punt que jo esperava que un lector les comprenga, però aquesta opinió és la que realment m'importa, que la lectura atrapa, que la lectura es contagia amb un lector que no coneixes de res, que no pensaves en ell quan estaves escrivint la novel·la. Això és el que realment m'ha fet boig. El País de Gales, que és un país molt desconegut, i el País Valencià tenim moltes semblances, són pobles molt allunyats geogràficament i lingüísticament, però tenim més d'una semblança. El País de Gales també és un reialme que va desaparèixer dins d'una altra oficialitat, com li va passar al Regne de València, i els galesos també mantenen viva la llengua cèltica amb més parlants que existeix, mentre que nosaltres també lluitem per escriure els nostres llibres i mantenir viva la nostra llengua. I aquestes només són algunes de les semblances. Ells són un poble que cultiven molt bé les rondalles i les tradicions, mentre que nosaltres hem tingut grans autors com Enric Baró que també les han mantingut vives. És a dir, que tot i que som pobles molt separats i que lingüísticament no tenim res a veure, el lector descobrirà que tenim més d'una semblança.